Avui, casualment, m'han fet lliurament l'editorial El Bullent d'una novel·la decidida d'impremta que es diu El crim del mas maleït. Casualment, la novel·la és un paisatge mític d'Henry Valor, que és el Mont Cabrer, una muntanya que, si heu llegit Sense la terra promesa, és on se situa molta de l'acció. El crim del mas maleït també està al peu del Mont Cabrer. Per tant, fixeu-vos, casualment avui, i casualment amb el premi que se m'ha concedit, les casualitats que he viscut o que tinc amb Henry Valor i l'homenatge que també públicament li faig. Bé, la novel·la que han tingut a bé de premiar-me, La maledicció del grial càtar, és una novel·la, com ha dit, que té tots els requisits, que ha considerat a bé premiar el jurat i que vaig escriure casualment quan feia 800 anys del naixement del rei Jaume I, el 1208, i la vaig escriure el 2008. Per què? Perquè resulta que, escarbant en internet, que avui dia dona moltes idees, vaig trobar, buscar la paraula grial, i dic una novel·la que es diu La ciutat del Graal. Per aquesta novel·la, el Graal és el de la catedral de València. Este grial no té res a veure amb el de la catedral de València. És un grial, és una pedra, una maragda, que es va desprendre, segons la mitologia, del front de Llucifer quan lluitava contra l'arcàngel Gabriel. La pedra, la maragda, té el seu origen a Iran i d'Iran va fer cap a Occitània, on hi havia els càtars. I els càtars la guardaven juntament amb el tresor que tenien. Ja sabia que el rei Jaume I havia nascut el 1208 i vaig veure aquesta relació que hi havia. I aleshores vaig intentar fer una novel·la que, vista des del món actual, que els jóvens són jóvens actuals, relacionada a través de la maragda, del grial, l'excusa per a donar-li acció a la novel·la, i aquests dos mons. El món càtar, naixement, l'aniversari del rei Jaume I, i la història entre Maria i Charles.